Minura, no remenem això. Va, quarts, aquests cops no sobren aquí. Dosos amunt. Vinga, cotxador. Va, callem, que està molt guapo, està quadradíssima. Vinga, patim, que està molt maco. Entren dosos. Vinga, Natàlia, va, Natàlia. Sí que llegas, sí que llegas. Venga, muy bien, muy bien. Seguim fort, quarts. No ens aboquem. Ya nos quedan más, Carlos, te estás sentando. Està guapíssim, Va, quiets. Entra cotxador, apretem una mica més. Ben quiets, quarts. Tots forts, entra cotxador. El cotxador col·locat. Perfecte, perfecte. Vinga, Natàlia, a poc a baix. Vinga, seguim apretant, Ara no ens toquem amb el Jordi. Vinga, maco. Seguim apretant, baixen dosos. Vamos, més ràpid la sortida. Vinga, una mica més. Carlos, te vas atrás. Bien, Raúl, bien. Va, una mica més. Quart, fora. Vale, 4 fins al cotxador, molt bé. Farem 5 minuts, farem el 3 amb agulla.